Hola, soc Ernesto Blanc, coordinador de la campanya electoral del Partit Socialista a les comarques de Castelló. Volia posar-te un poc al dia de com està anant la marxa de la campanya i volia dir-te que la nostra estratègia és molt senzilla, perquè el que volem és entrar en contacte directament amb els electors, amb tots els electors que puguem, i estem concentrats en aquesta feina. Com dia en l'anterior vídeo, és fonamental la teua cooperació i és aquesta participació activa en una gran conversa en el que estem animant a la gent en aspectes decisius de la campanya. Aquesta gran conversa el que podem fer és centrar-la en diverses preguntes bàsiques i fonamentals. Per exemple, vols 4 anys més del PP de Rajoy? Quina és l'alternativa responsable? Però alternativa seriosa, alternativa responsable, i que sigui ara. Quin partit o quin govern pot gestionar bé la nostra economia? El de Pablo Iglesias? Qui serà capaç de reduir les desigualtats que han sorgit com a conseqüència d'aquesta crisi econòmica que patim o com a conseqüència de les mateixes polítiques del PP de Rajoy? Ho pot fer Albert Rivera? Qui pot liderar la regeneració democràtica que és necessària per a retornar la confiança de la gent? Mariano Rajoy? No. No. Pedro Sánchez i el PSOE, evidentment. Aquesta regeneració democràtica, reducció de les desigualtats, bona gestió econòmica per generar noves oportunitats i, com no, tornar a unir el país en un projecte compartit de futur. Des de Castelló podem ser molt decisius per aconseguir aquest gran canvi. En el vot no se juga i les nostres famílies, els nostres fills, les nostres filles no es poden permetre tirar 4 anys a la bessura més del Partit Popular. La gent ho està passant molt mal i vol canvis ara. La teva ajuda va ser fonamental. Ens juguem molt. L'objectiu és claríssimament il·lusionant i t'esperem per aconseguir-ho. Moltes gràcies.